Hola, som Clàudia, Irene, Blanca i jo, Ruth, alumnes de quart d'ESO de l'IRS Massamagrell, i el nostre projecte s'anomena Aules que respiren. Aquest projecte va sorgir arrel que al principi de curs, al voltant de setembre i octubre, feia molta calor a les classes. Aleshores vam mesurar la temperatura d'algunes classes en diferents condicions, per exemple, una en cada planta i en cada costat del corredor de cada edifici, adonant-se que en molts casos la temperatura superava els 30 graus, quan la temperatura màxima hauria de ser de 27 graus segons les recomanacions de salut. Per tant, l'objectiu del nostre treball és trobar una manera ecològica i econòmica de refredar les aules utilitzant materials reciclats. La nostra idea és construir una espècie d'aire condicionat casolà amb botelles de plàstic reciclades que es col·loquen a la finestra perquè l'aire que entra a classes siga més fresc. El nostre sistema funciona d'una manera molt senzilla. Quan l'aire calent passa per l'estrenyiment de la botella, la seva velocitat augmenta i la seva pressió disminueix, fent que es refrede abans d'entrar a l'aula. D'aquesta manera aconseguim disminuir la temperatura de la classe sense utilitzar electricitat ni aparells contaminants. El nostre projecte es basa en dos principis físics principals. El primer és l'efecte Venturi, relacionat amb el principi de Bernoulli. Quan un fluid passa per un conducte més estret, la seva velocitat augmenta i la pressió disminueix, cosa que també provoca una baixada de temperatura. I aquesta és la fórmula, que com en el nostre experiment l'altura és igual quan entra i quan ix, podem deduir que això no influeix. I per tant, com això és constant, el podem igualar abans i després. Després d'allar tot això, ens queda que l'increment de pressió té que veure la velocitat i, segons la llei de Gay-Lussac, l'increment de pressió també té que veure en el de temperatura. El segon és l'efecte Joule-Thomson, que explica com un gas pot refredar-se quan s'expandeix ràpidament. En el nostre cas, això ocorre quan l'aire ix de l'estrenyiment cap a l'aula. Aquest efecte només es dona per a gasos reals i, depenent del tipus de gas, en lloc d'un refredament pot produir-se un calfament, com és el cas de l'heli o de l'hidrogen. Aquest és el nostre muntatge per fer mesures. Utilitzem dos tubs de cartó amb una botella enmig i després posem un termòmetre a l'entrada de l'aire, és a dir, abans de l'estrenyiment, i un altre a l'eixida de l'aire, és a dir, després d'aquest. També utilitzem un secador per estudiar com afecta la velocitat i la temperatura a la disminució de temperatura després de l'estrenyiment. Hem variat diferents factors com poden ser la grossor de l'estrenyiment i la llargària d'aquest, la col·locació d'una seqüència doble de botelles i en alguns casos també hem experimentat amb heli en compte d'amb aire. Aquest és el nostre projecte final que col·locarem a una de les finestres de la nostra classe. I aquesta és la nostra classe representada en miniatura, amb el projecte final incluït en miniatura també. En els nostres experiments hem observat que la temperatura de l'aire disminueix després de passar per la botella. Aquest refredament és clarament perceptible i en alguns casos hem aconseguit descensos de temperatura de més de 30 graus entre l'aire d'entrada i l'aire que surt del muntatge de laboratori. En el cas de l'heli es comporta de manera contrària a l'aire. Quan passa per l'estrenyiment, escalfa en lloc de refredar-se. Això confirma que el refredament també depèn de les propietats del gas i no només de la forma de la botella, tal com preveu l'efecte Joule-Thomson. Per poder fer una estimació de la velocitat de l'aire hem construït un tub de pitó que mostra uns resultats de 10,2 metres per segon en la velocitat lenta i de 17,8 metres per segon en la velocitat ràpida. Ara anem a fer-vos una demostració per a que pugueu observar com varia la pressió a l'entrar i a l'eixir l'aire. Amb els resultats obtinguts, podem dir que el nostre sistema de refrigeració amb botelles reciclades és capaç de reduir la temperatura de l'aire quan aquest passa per un conducte estret. Aquest efecte es deu a fenòmens físics com l'efecte Venturi i l'expansió de l'aire. Hem vist que funciona millor quan l'aire entra més calent, com els dies que bufa el ponent a Massamagrell, que són dies molt calorosos. Tot i que el descens de temperatura en tots els casos no és molt gran, es tracta d'una solució interessant per a una refrigeració passiva. A més, és un sistema amb molts avantatges. És econòmic, fàcil de construir, utilitza materials reciclats i a més no necessita electricitat, per la qual cosa és respectuós amb el medi ambient.